L'amor de la primavera. La sensible primavera escriu poemes sobre el prat. S'ha enamorat de l'estiu, tan jove i acalorat. Aquesta alegre artista pinta el jardí i el balcó i ofereix la benvinguda a l'estiu amb un petó. Bon dia, mussols! Segon dia de la setmana de Sant Jordi. Segon dia amb més coses. Avui us proposem que feu un dibuix. Un dibuix del que representa per vosaltres Sant Jordi. Sant Jordi i la diada de Sant Jordi. Teniu aquí baix al vostre correu i al blog el vídeo que ens ha fet la Laia. Una història molt divertida amb cavallers i princesa, però teniu més vídeos per mirar. El que volem és que en parleu a casa, que a casa parleu de què vol dir regalar una rosa, un llibre, les històries o les llegendes de Sant Jordi i que en feu un dibuix del que us sembla que vosaltres és Sant Jordi. D'acord? Bé, doncs ara... i escolteu, la proposta que vam fer ahir ja comença a donar els seus fruits. Ara us llegiré el conte, el nostre conte com el tenim. A veure, diu així. Hi havia una vegada un núvol feliç, molt feliç. Jugava amb el vent, anava amunt i avall i s'ho passava d'allò més bé. Una tarda va decidir anar cap a les muntanyes i es va trobar amb una sorpresa. Les muntanyes eren nevades i per la neu hi baixava un drac. Sí, el drac amb els seus esquís anava fent esses, muntanya avall, fins a arribar a un castell. En aquell castell hi vivia la princesa, que es deia Martina, a qui li agradaven molt els contes. Mentre la Martina llegia el conte d'una planta per la finestra, va veure que apareixia el drac. Ja tenim la princesa i el drac. El núvol va perseguir el drac fins a la porta del castell i es va posar al seu damunt deixant-li la cara ben humida. El drac, al principi, es va espantar una mica, però el núvol li va dir: «Hola, drac, no passa res. Soc un núvol i m'agradaria ser el teu amic. Vinga, animeu-vos, continueu escrivint aquí, que la història aquesta hi és molt xula ja». A veure, també us vull presentar un drac. Ahir us vaig presentar amb el Dufa. I avui us vull presentar un altre drac, però l'he perdut per aquí. Si el veieu aparèixer, em aneu dient per on apareix, perquè no sé on ha anat a parar. Vale. Està apareixent? Per on? Per aquí? Per on? Per allà? A veure. Sí, us deia, aquí a Badalona tenim molts dracs i us vull presentar un altre que també m'agrada molt a mi. Si el aneu veient em dieu, doncs Beto, surt per aquí o surt per allà, el tornem una altra vegada. A veure, no, a on? A veure, és que és una mica vergonyós aquest drac, Vinga, a veure si apareix per algun altre lloc. A veure... Sí, aquí... Pep, ara sí, vine cap aquí que t'he vist. Mireu, aquí el tenim. Aquest és en Fumera. Per què creieu que es deu dir Fumera, aquest drac? Molt bé, doncs algun dia us ho explico, Vinga, doncs, segon dia. Endavant amb els dibuixos que compartirem després amb els hospitals i molt bon dia.